Estan 2 hores de retard, voire 3. Volam cap a Tolosa, però tenim 2 o 3 hores de retard i els nostres amics que van a Lió ens han cancel·lat el vol tot per mort de la vaga. Volam a Baden-Baden, però ens han cancel·lat el vol i ara hem de mirar de trobar-ne un altre per poder partir. Anàvem a Dortmund, a Alemanya, però ens han cancel·lat el vol i estem esperant aquí a veure com ho feim. Cancel? Yeah, cancel, right. And yes, so we are sitting here and...